Si el teu fill o filla bruxa, és a dir, apreta la boca quan dorm, t'explicaré una cosa molt senzilla que li pots fer i que el pot ajudar. El bruxisme té a veure, o moltes vegades té a veure, amb dos reflexes primitius. El Babkin, que el trobem a la mà, i quan fem pressió a dins del palmell de la mà, un nadó obre la boca, o bé amb el reflex plantar. Avui et parlaré només del Babkin, perquè he vist que treballant aquest, moltes vegades el bruxisme millora moltíssim. Un nadó aprèn a desenvolupar aquest reflexe quan s'ho posa tot a la boca, tot, les mans i qualsevol objecte. És molt interessant i molt important aquesta etapa. L'han de fer i l'han de passar. Van treballant el Babkin entre moltes i moltes altres coses. Quan estigui dormint el teu fill o filla, li pots fer una miqueta de pressió a dins el palmell de la mà de manera continuada i veuràs que la seva mà, les seves mans es van relaxant, van fent canvis en el to muscular. Això li pots fer tantes nits com siguin necessàries i veuràs que hi haurà un dia que pràcticament les seves mans no canviaran i és molt probable també que observis que ja no apreta tant la boca. Si tu bruxes, que hi ha molts adults que també bruxeu i em consulteu per això, també pots fer-te. No podràs fer-t'ho quan dormis, però tu pots fer en algun moment que estiguis relaxat o relaxada, et pots fer pressió a dins del palmell de la mà i potser notaràs, posa atenció a la boca i segurament notaràs que la boca també se't relaxa. Fins que no trobem l'origen de les coses, moltes vegades els símptomes no milloren. I sí que el bruxisme, en molts casos, o pel que veig jo a consulta, té a veure amb aquest reflexe primitiu que té una forta vinculació emocional. Per tant, si estem molt estressats, si movem la boca quan fem motricitat fina, si necessitem manipular contínuament objectes a la mà, és molt probable que tinguis el Babkin activat. Si fas pressió a les mans, doncs t'ajudarà a relaxar la boca.